Vaig decidir estudiar història, primer de tot, perquè és bàsic poder conèixer el passat per entendre el món del present, què ens mou a les persones, com funciona tot. I també perquè la història del món és la història més complexa que hi pot haver-hi de qualsevol tipus i qualsevol persona troba el seu àmbit que li interessa i que s'hi vulgui dedicar perquè hi ha temes per tothom. I després vaig decidir triar l'Autònoma perquè és una universitat molt gran que té un campus per tota la facultat, que a més té molt d'àmbit, té molts diferents itineraris que pot seguir amb mencions que són exclusives de l'Autònoma, de fet, que té molt a triar i que tothom pot trobar el seu camí per fer la part que li interessa de la història. Llavors, tenim aquí dues preguntes. La primera, per què estudiar història? La segona, per què estudiar història a la UAB? Comencem amb la primera. Estudiem història per entendre millor a nosaltres mateixos i també per evitar els errors que potser hem fet al passat. No tenim la seguretat completa, però almenys podem intentar evitar, i això si estudiem història. Per què la UAB? Llavors, perquè és una universitat amb un campus meravellós, perquè aquí tens un equip de professors interdisciplinari i també perquè tens aquí un alumnat internacional que t'ajudarà a ampliar els teus horitzons. Si tens curiositat i ganes d'aprendre no només del nostre passat, sinó també del nostre present, per entendre fonamentalment el món en el que vivim, el grau d'història és ideal. És ideal perquè ofereix un gran ventall d'assignatures que ens permeten fer un recorregut al llarg de la història i tocar també altres disciplines del coneixement, com poden ser la filosofia, l'economia, la ciència, etc. etc. Tot això ens dotarà a l'estudiant d'una sèrie d'eines i competències que permetran fonamentalment desenvolupar el pensament crític, la reflexió i l'anàlisi, un element indispensable pel món en el que vivim. Això també ens obrirà la porta a un mercat laboral que potser no està directament relacionat amb el que hem estudiat, però en canvi sí que ho està indirectament i això donarà noves oportunitats a totes aquelles persones que hagin desenvolupat aquestes competències.